Javier Ramos és l'autor, director i actor principal de l'obra Melodie Jaja, la peça teatral que ha encetat el cicle Òpera Prima del Teatre Cadix. Ser alguien, madre. Un home estirat al llit comença a remoure's i a sentir que els somnis el transporten dins d'un malson farcit de records que el neguitegen. Ha sido un esfuerzo muy grande durante 8 meses porque hemos trabajado mucho lo que son las emociones para poder llegar al público. Es una pesadilla donde el actor está dentro del embrión de la madre y bueno, es una lucha continua entre un pasado y un presente que se hace realidad siendo pasado. Entonces el actor está en una catarsis total durante toda la obra. Aquesta és la primera obra del cicle Òpera Prima, un cicle de 3 espectacles elaborats per creadors i creadores emergents del Teatre Cadix. D'alguna manera són de gent que comença i que s'atreveix per primera vegada amb la creació escènica, des de la dramatúrgia, des de la direcció, i bé, actors ja sí que ja sí que havíem participat i format part dels altres, però sobretot en això, no? Aleshores és molt important per nosaltres poder explicar-ho així, no? Perquè és una cosa molt arriscada, molt valent per part d'ells i per nosaltres té moltíssim de valor. Per Javier Ramos, el fet de poder dirigir el seu propi text amb l'acompanyament del Cadix ha representat una molt bona oportunitat. Nos dan la oportunidad de poder expresarte, ¿no? Mediante algo que has escrito tú, ¿no? Y lo diriges. Es mi primera vez, por lo que a lo primero sí que estaba un poquito nervioso, ¿no? No sabía cómo podía llegar al público, no sé, satisfacción, me llenó. Incluso, ya no como actor, si eres bueno o eres malo, o director o lo que has escrito, ¿no? Que la gente salga y que diga, wow, ostras, en ese momento se me ha caído una lágrima. Con que me lo diga uno, ya el trabajo de todos ja està servido. Aquest cicle continuarà del 9 a l'11 de novembre amb l'obra col·lectiva Ombligos i del 23 al 25 amb Yo no lloro porque soy mujer, dirigida per Luisa María Contreras, on també es parlarà de la creació escènica. Cada entrada té un preu de 6 € i es poden reservar a través del web que apareix en pantalla.